Viure amb l'Amèlia és fàcil. Ens entenem de puta mare. I ho ha sigut des del principi? Això de veure'ns un dia a casa l'un i l'altre dia a casa l'altre era un pal. Ja. Anar a viure junts va ser un descans. Gràcies. Ja sé. Bé, suposo que per tu i l'Enric de sol mateix, no? Sí, sí. El que passa que l'Enric i jo vivim amb el Beni. Però sot molt a tabarra o què? Sí, és un tros de pa. Millor que viure amb la Trini, segur que ha de ser. Si tinguessis una mica més de paciència seria més fàcil. Ai, mira, si m'has de parlar com el Nico, millor callo, eh? Prenyis, dona. Ai, és que a vegades em poso nerviosa. Ahir mateix, els ocupes aquells ens van agafar una fusta que havíem trobat. Li vaig dir al Nico que m'acompanyés a buscar-la i el tio que no, que cap passava de barallar-se amb ningú. I què vau fer? Vaig engegar la merda i vaig anar jo sola. Però després em va seguir, clar. Però vas recuperar la fusta o no? Sí, al final sí. Si me l'havia fotut la teva amiga. La K. Una merda, nom que s'ha fotut. Si deu pensar que així és més guai. No, no, la K no és així. Doncs que sàpigues, em va tornar la fusta per pena quan va veure que no tenia mà. Va ser patètic. No, no, estic segur que te la va tornar perquè quan li vas dir que era teva et va creure. Que no? Que et dic que li vaig veure la cara quan em va veure això. Ja m'agradaria veure la cara que fas tu si li veiessis les cicatrius que té la cama. Quines cicatrius? La K ha estat coixa tota la seva vida. Mentre creixia li anaven fent operacions per allargar-li els ossos de la cama. Però fins que no va acabar de créixer no va quedar bé del tot. Si les va passar putes. O sigui, que no crec que li facis gaire pena.